Hola a tots. Nosaltres, al nostre centre de Viladecans, quan va començar la pandèmia, teníem una atenció domiciliària amb 230 pacients de domicili. Quan vam portar un mes de pandèmia, teníem ja 279 pacients i això cada dia anava pujant. Cap a l'estiu vam començar amb la figura de la TECAI com a suport a l'atenció domiciliària d'infermeria que teníem al centre, que teníem dues infermeres, una a cada torn, i a més teníem la figura del metge, que cada dia tenim un metge de domicilis, i també la col·laboració de la gestora de casos i la treballadora social. Això ha sigut una feina molt gran, perquè la nostra TECAI que anava a domicilis tenia que fer un aprenentatge. Les infermeres d'atenció domiciliària han fet un gran esforç, han fet una formació increïble i han tingut que anar a domicili amb aquesta figura TECAI per ensenyar-la, i tenia que fer una valoració d'aquests pacients domiciliaris perquè després la companya pogués anar sola a fer una tècnica. Durant totes les oles que han hagut de pandèmia, els pacients a domicili han augmentat molt perquè n'hi havia molts que no podien sortir, n'hi havia molts que no volien sortir. Què passa? Que teníem una quantitat de tècniques de proves de coagulació, de PCRs, de TARS i de preses de tensió o de constants enormes. I bueno, jo crec que això ha sigut una mica un aire de poder avançar i de no deixar l'objectiu de l'atenció domiciliària, que és millorar o intentar mantenir aquesta domiciliària i donar suport als pacients que no poden sortir de casa. La meva companya us explicarà el que fa. Vale, pues jo us explicaré el que faig dia a dia amb les meves companyes d'infermeria de domicilis. El primer de tot que fem és organitzem les agendes, i la infermera valora si jo puc anar sola al domicili o si la infermera em necessita per alguna cura que necessiti dos professionals. Després, el dia d'abans, normalment truquem al pacient i ja li indiquem la tècnica que li farem. També el que fem és que li expliquem pues, que ha d'estar en casa, bueno, i tot el protocol. Quan arribem al domicili ens identifiquem i li expliquem i li tornem a repetir un altre cop la tècnica. Tots els resultats que ens donen les tècniques que fem al domicili immediatament són comunicades a la referent nostra, que és la infermera de domicilis. I si surt qualsevol incidència o qualsevol coseta, ella es posa en contacte amb el pacient directament. Les proves que normalment fem a domicili són els TAUS, que és la coagulació de sang, que és amb la punció capilar. També li fem una sèrie de preguntes referents a l'alimentació, la medicació que pren i si hi ha hagut alguna alteració. Si n'hi ha qualsevol incident, tornem a trucar a l'infermera de domicilis i reportem aquesta informació. També fem faringotest, manat per la infermera. O sigui, són tècniques que ens demana la infermera que li fem al pacient. Fem presa de constants, la saturació d'oxigen, la temperatura, la pressió, si cal alguna glicèmia també la fem. També fem les preventives d'onades de calor, ara que arriba l'estiu també informem al pacient una miqueta. La vacunació, hem fet suport en la vacunació també, al principi que les vacunes eren molt delicades i l'acompanyaven i per socorrir a qualsevol coseta també estàvem allà. I en principi pues, ja està, i els PCRs i els TARS per suposat que també les fem, i també reportem a la infermera el resultat. De tot això, com te cai, és dir que estic molt agraïda amb la direcció del centre per haver confiat en nosaltres, i molt agraïda suposadament amb les infermeres que ens han format, com ha dit la Lori, durant uns mesos, i perquè això és una gratificació personal per nosaltres també, perquè sortim de la rutina diària que fem d'analítiques, d'emmagatzem, de residus, doncs ja estem en atenció domiciliària donant suport a la infermera i després amb les consultes d'urgències. Ja està. I ara la nostra companya Mercedes, o Merche, ens explicarà una mica què fa el servei d'urgències, que també va sortir arrel de la segona o tercera onada de la pandèmia, quan ens van dir que tenia que les infermeres i els metges tornar a fer el seguiment dels crònics i la gestió de la demanda. Tot això
ens va donar l'oportunitat de poder posar, perquè el nostre centre té una tenia una infermera d'urgències i un metge d'urgències. Què passa? Que volíem aprofitar les nostres infermeres per les seves màximes capacitats i vam posar una TECAI al costat del metge perquè fes les tècniques que aquest metge necessités. Qualsevol moment necessita una atenció d'una infermera, es crida a la infermera de gestió de la demanda, que sempre tenim una a cada torn, i a més, tant atenció domiciliària com la resta de companyes auxiliars o TECAES han fet formació de totes aquestes tècniques, tant per part d'algunes infermeres del centre com per part meva, que sóc l'adjunta del centre. Sí? Hola. Pues mi función es como TECAI en el servicio de urgencias del consultorio, pues es el de tener atender al paciente cuando lo traspasa el médico a nuestra consulta. Entonces el médico me dice la técnica que tengo que realizar. Yo me identifico al paciente, le comunico la técnica que le voy a decir, que le voy a hacer. Y entonces, realizo la técnica. Una vez que ya puede ser una técnica como puede ser una PCR, como puede ser un TAR, puede ser un electrocardiograma, una glicemia o un faringotest, ¿no? Cuando ya está realizada la prueba, yo directamente lo apunto en la inteligencia activa para que quede constancia. Y seguidamente pues le digo al médico pues los resultados que ha tenido la prueba. El médico con estos resultados pues ya pone el tratamiento, hace la derivación, pues actúa como a consecuencia, ¿no? Si yo en ese momento tengo alguna duda hay una situación que requiere que venga la enfermera que está en la demanda aguda, pues como puede ser un inyectable o puede ser una cura o algo que mande más el médico, pues yo la aviso a ella para que venga a la consulta, y si la situación del paciente es que no puede ir hasta allí, pues la misma enfermera nos viene y lo hace todo en la consulta que estamos nosotros, ¿no? Entonces, todo esto, como han dicho mis compañeras, ha sido gracias al equipo de enfermería, a la dirección del centro, que nos ha proporcionado pues esta enseñanza, ¿no? Y que nosotras pues podamos seguir y hacer este nuevo proyecto. Bé, doncs per finalitzar, tenim la foto de l'equip de TECAIS que teníem al principi. Hi ha una que ja no hi és, però l'estimem molt, i tenim la nova incorporació, que és la Carmen León, que no surt aquí i volem que estigui dins del nostre equip, que s'està adaptant perfectament. A més, és superimportant que l'equip accepti les funcions d'aquestes professionals, perquè a vegades hi ha moltes reticències a deixar de fer coses que no són tan necessàries com fer altres que són de més importants. I sense treballar en equip i conjuntament, uns amb uns altres, infermeres, TECAIS, metges, administratius, fins i tot la dona de la neteja, no podem treballar. Gràcies.